Hola, bon dia. Ara que tothom està sortint a la muntanya a fer suposadament esport, us vull proposar un pique sano perquè sortiu més motivats. A mi m'agrada sortir a córrer i amb el meu germà vaig intentar picar-me i no em va voler seguir la corrent. I us proposo a vosaltres, a qui vulgui, marcar-nos un circuit, en aquest cas us el posaré jo, però si algú vol proposar-ho, doncs lliure serà, d'anar fins a un punt per un circuit marcat, que jo marcaré en paper de vàter, us passaré també un mapa per on s'ha d'anar i a comentaris poseu el vostre temps que heu tardat. I havia pensat de qui tardi menys donar-li un llibre, però més aviat faré entre tota la gent que participi sortejaré un llibre. Què us impedeix de participar falsament o inventar-vos el vostre temps? Doncs pràcticament res, però en el fons és això, la gent fa les coses perquè vol fer-les. Si voleu participar en el sorteig, doncs encantat estaré, però m'agradaria més que participéssiu corrents. Amb tot això, el meu germà us explicarà el recorregut i a veure què us sembla. Bon dia, sóc l'assessor tècnic del Peuden i aquesta setmana m'ha dit que comenti el seu minicircuitillo. El circuit és sortint de la Creu de Terme, baix per dalt del pont, llavors has de vorejar més o menys com per la via anar cap a Flamagàs, travessar el riu i llavors tot direcció cap a Collsabadell i llavors al tornar, has d'anar fins a dalt de Collsabadell, tocar la creu que hi ha a la plaçoleta de dalt i llavors és baixar pel camí curt que és directament cap a la Creu de Terme. I és super easy, super fàcil, super bé per començar. Mitja horeta, 25 minuts. Easy.